Hola, nois i noies, us presentem una obra que segurament no us hem explicat. Esperem que us agradi. Es diu El rei dels ulls. Una vegada era un rei que tenia el nas vermell, que bevent de bota en bota no en deixava ni una gota. No m'agrada aquest Vicent, ni aquest altre encara menys. No trobant cap pitre bo, em feu fer un gran pregó. Parlo a nom del rei. Jo vostè noble rei primer, a tot el poble vaig saber que ma filla i princesa reial esdevindrà a la muller molt allà. D'aquells dels meus vassalls i padrí que em porti el millor vi. Comano, així em dono fe. Jo, Ruc primer. Jo, la filla d'aquell rei que tenia el nas vermell, encendria la tristor perquè estimava un trobador i un dia el seu pare li va dir: Et casaràs amb qui em porti el millor vi. ai, pare, benvolgut pare, jo no em vull casar encara. Els camuixons allí van bons minyons. Al camp de Tarragona, de prop de Barcelona, igual que dalt Vallès o Manresa i Penedès, arribaran llurs vins. Si us agrada la mistela, És per mi la camisela. jo estic tou com una candela. La nostra filla m'alvoria amb un got de malvasia. No m'oferiu cap més copa, perquè estic com una sopa. Doneu, senyor, deixeu-vos dir que al mercat sols a mi vindran de sense dormir, entre tot el millor vi. I aquell rei, tant per a tot, d'anar roig com un pebrot, no va poder decidir per què el pobre es va adormir. Tant i tant begué vi que al capdavall va fer un sangló, un badall, i es va morir. I de tanta tristesa es tenia dia i nit aquella pobra princesa sense pare ni marit. Ai, pare, il·luminat pare, i amb qui casaré jo ara? Però veig aquí que un bon matí va passar un trobador i sota el balcó li va cantar aquella cançó. Bella i dolça princesa, acostumada al sol, però sempre la tristesa perquè el teu camí fos bon. Escolta aquesta cançó que et dedica un trobador que t'estima de debò. Jo taria llet ovella i formatge del més fi i la més de vella, que et volguessis casar amb mi. Et faria un llit de roses i tindries un coixí de poncelles oloroses, que et volguessis casar amb mi. No tinc castells ni masies, sóc un pobre trobador que et faria poesies impregnades d'emoció. Tot això et puc oferir si et volguessis casar amb mi. Trobador de les cantades que em dedica aquesta cançó, diré moltes vegades que també t'estimo jo. I la princesa enamorada es casa amb el trobador. Repicaren les campanes i es va fer una processó i tothom ballar sardanes com a la festa.